Novetats sobre el parc aquàtic gegant que s'havia d'instal·lar a la platja de Tamarit i que ha generat rebuig entre les entitats ecològiques. L'Ajuntament de Tarragona ha decidit finalment no autoritzar-ne la instal·lació. La nova regidoria de Domini Públic ha desestimat el projecte per preservar el caràcter de platja natural de Tamarit i el valor paisatgístic de la desembocadura del Gaià. També s'ha tingut en compte que la possible afluència d'usuaris podria comportar problemes de mobilitat a l'entorn i d'accés a la platja. És un entorn delicat, fràgil, amb molt de valor natural, que el camí que hem de portar és el de recuperar-ne la naturalitat i no anar en la línia de massificar-lo amb propostes que poden comportar molta afluència de persones que vulguin venir a veure aquesta atracció. Creiem que és un tram de costa únic arreu dels països catalans, que cal posar-lo molt en valor, i creiem que aquesta proposta, que podria tenir sentit en altres indrets, no té sentit en aquell.